Aquest cap de setmana llarg us convidem a endinsar-vos en la història de Barcelona. Podeu visitar molts indrets que us faran viatge al passat i fins i tot meravellar-vos amb unes grans vistes de la ciutat. La bateria antiaèria del Turó de la Rovira ha obert darrerament un recorregut arqueològic i dues exposicions. Amb la visita es pot descobrir el paper destacat de l'espai en la defensa de la ciutat durant la Guerra Civil i com a nucli barraquista en la postguerra. També al capdamunt de la ciutat podeu entrar al castell de Torre Baró, que ha estat rehabilitat i obert al públic. Al cor de Ciutat Vella, al carrer d'Avinyó, podeu reviure els millors anys de la Barquino romana i descobrir una domus d'una família amb un nivell cultural molt alt. La casa data del segle I després de Crist i s'hi van fer reformes fins al segle IV i destaca una pintura que representa el rapte de Ganimedes i que és única a la península Ibèrica. Les visites són sempre guiades i també permeten veure el primer forn de pa que es coneix a la ciutat i un molí del segle I. I passem a l'edat mitjana, quan el Call Jueu albergava 4.000 persones i constituïa una de les comunitats amb un llegat cultural més gran. Dins la casa de Josep Boniach, un teixidor de vels, s'ha ubicat el Centre d'Interpretació al Call. En aquest espai, una dotzena d'especialistes han recopilat el patrimoni jueu barceloní entre els segles de més activitat del Call, els segles XIII i XIV, fins que el 1391 va ser arrasat i destruït. A l'exposició podeu conèixer la vida dins el Call i la prolífica labor literària dels seus habitants. Si teniu curiositat per la història de la religió cristiana a Barcelona, hi ha dos espais que us agradarà visitar. Sota la plaça del Rei hi ha més de 300 metres quadrats amb un recorregut arqueològic renovat que passa per les dependències del bisbe de la Barcelona Visigoda i una piscina baptismal en forma octogonal. Una altra piscina, aquesta cruciforme, s'ha trobat a la Basílica dels Sants Màrtirs Justí Pastor, juntament amb una tomba del segle VI, suposadament d'un bisbe. Com a colofó, podeu pujar al capdamunt del campanar. Els carrers de la ciutat contenen un patrimoni històric de més de 20 segles. Feu un salt en la màquina del temps i gaudiu del cap de setmana.